Vaig a començar la presentació dels Premis de Circ de Catalunya, que és un projecte nou i que engeguem des de Circòlica. Els premis no els donarà Circòlica, els premis els donarà un jurat d'experts extern a qualsevol interès comercial o de fira o de festivals. Aquest jurat es farà públic durant el mes d'octubre i a aquest jurat se li demanarà que faci unes nominacions. Ne tenim molts i serà molt difícil. Hem fet 12 categories de premis. 12 categories, seràs el que presenta la primera categoria. Premi a la millor iniciativa per la projecció del circ a Catalunya. Premi al millor número de circ. S'atorga el millor número de circ d'una durada no superior als 20 minuts. Un número acrobàtic, un número de malabars. Premi al millor espectacle de circ de carrer. S'atorga el millor espectacle que es realitzi a l'exterior, ja sigui estàtic o itinerant. Al millor director o equip de directors d'un espectacle de circ. Moltes gràcies. Bueno, aquest rus ha estat molt bé, no? Crec que l'hem entès tot. Premi al millor espectacle de circ. S'atorga el millor espectacle de pallassos, mims o excèntrics musicals, amb un especial èmfasi a l'aspecte còmic. Moltes gràcies. Tanquem la presentació d'aquests Premis de Circ de Catalunya, Premis Circòlica 2010. Vos avanço que la nit de circ, la nit de gala, la nit de lliurament dels premis serà el dia 20 de desembre a la ciutat de Barcelona. Moltes gràcies per l'ajuda en la presentació. Se m'hagués fet molt difícil fer-la tots sols.